Avui parlarem de permacultura, però atenció, no només com una tècnica de jardineria, Anem molt més enllà. La veurem com una autèntica filosofia de disseny per al nostre futur. I tot, absolutament tot, comença amb una pregunta molt potent sobre quin és el nostre lloc en aquest planeta. I aquí la tenim, la gran pregunta. Som una plaga o som la seva millor esperança? És una tensió real, oi? La permacultura el que ens diu és que, mira, la resposta no està escrita enlloc. Depèn, i molt, del disseny que triem per a les nostres vides. Com deia, la permacultura va molt més enllà de la jardineria. De fet, és una ciència de disseny, però una ciència amb una base molt clara, l'ètica i la responsabilitat personal per cuidar la terra. I quan diem disseny, a què ens referim exactament? Doncs a crear sistemes de manera conscient. I això pot anar des d'un jardí fins a tota una comunitat, La clau és imitar els patrons que ja veiem a la natura. L'objectiu final? Agafar tot el coneixement que ja tenim i utilitzar-lo per passar l'acció, per fer coses positives i concretes. D'acord, però per entendre per què necessitem un nou disseny, primer hem de mirar de cara a la realitat. Les crisis que vivim no són fets aïllats, no van per lliure. Són en realitat símptomes d'un sistema global que no funciona, un sistema que la permacultura, precisament, vol redissenyar des de l'arrel. Aquesta frase és contundent. I ho és perquè la situació és realment urgent. Ja no estem en el punt de debatre si hi ha un problema o no. L'evidència és aclaparadora, la tenem a tot arreu. S'ha acabat el temps de recollir més dades. Ara és el moment de passar a l'acció, de dissenyar i aplicar solucions. Ja. I quines són aquestes crisis? Doncs es resumeixen en 3 amenaces principals. Primer, l'erosió del sòl. Pensem-hi, és la base de tot. D'on surt el nostre menjar? Si el perdem, malament. Segon, la deforestació. Els boscos són els grans reguladors del clima. Sense ells, tot es desestabilitza. I tercer, la contaminació, que està arribant a uns nivells que els sistemes naturals simplement ja no poden gestionar. Però el més perillós de tot això no és cada crisi per separat, és com s'ajunten. Creen una mena de bucle de retroalimentació, una espiral. Tallem els boscos i això desestabilitza el clima. Aquest clima inestable accelera la pèrdua de sol i a sobre, sense boscos, el planeta té menys capacitat per absorbir la contaminació que generem. Veiem com tot està ligat? És un cercle viciós que s'alimenta a si mateix i l'hem creat nosaltres. I aquesta cita, uau, va directe al moll de l'os, a la part ètica. Perquè si continuem per aquest camí i acabem malament, com podem dir que som una espècie conscient o moral? Ignorar el problema ja no és només ser imprudent, és que posa en dubte la nostra mateixa humanitat. L'acció, per tant, no és una opció, és una responsabilitat. Bé, prou de problemes. On és la solució? Doncs la permacultura ens diu que la resposta no està en lluitar contra la natura, sinó tot el contrari, en entendre-la i imitar el seu sistema operatiu. I per fer això necessitem un canvi de xip total, passar d'una visió del món fragmentada a una de totalment integrada. Pensem en com ha evolucionat la ciència al llarg de la història. Fa molt de temps, miràvem cap amunt, a les estrelles. Després, en els últims segles, vam començar a mirar cap a dins, cap a la Terra, i ens vam obsessionar a classificar-lo tot, a dividir-lo en petites caixes, en especialitats. Però ara estem en un punt fascinant. L'enfocament està canviant a entendre com totes aquestes peces del trencaclosques encaixen, com interactuen i treballen juntes. I aquí tenim el gran canvi de paradigma, la clau de tot. Estem deixant enrere un model antic, basat en la divisió, en la competència, en allò de la supervivència del més apte. I estem anant cap a un model que la natura ens ensenya cada dia, un model d'integració, de connexió i, sobretot, de cooperació. Potser la clau no és la supervivència del més apte, sinó del més cooperatiu. La veritable força sembra està en col·laborar. El secret de l'èxit de la natura és que funciona com una xarxa de vida. Tot està connectat. Pensem-hi un moment, per exemple, en un bosc. Els arbres, els fongs del terra, els insectes, no estan competint entre ells en una guerra sense treva. Al contrari, estan constantment col·laborant, intercanviant nutrients, ajudant-se. I d'aquesta col·laboració neixen sistemes superforts, resilients, dinàmics. Doncs la permacultura diu: i si dissenyem les nostres ciutats, les nostres granges, les nostres vides, imitant aquesta intel·ligència? Perfecte. Però, i nosaltres, on quedem en tot això? Doncs aquí ve la part més potent de la permacultura. Ens canvia totalment el paper. Ja no som el problema. De fet, ens converteix en l'ingredient clau per a la solució.
Aquesta idea és profundament esperançadora. Podem ser una força positiva per la Terra. No estem condemnats a ser destructius. Tenim la intel·ligència, tenim el coneixement, tenim la capacitat de ser una força que regenera, que cura. L'únic que hem de fer és organitzar-nos i aplicar els nostres talents d'una altra manera. I com es fa això a la pràctica? Doncs els principis són força clars. Primer, partir sempre de l'ètica i la responsabilitat personal. Segon, organitzar els nostres talents i cooperar, deixar de banda l'individualisme feroig. Tercer, i això és clau, utilitzar el coneixement i les tecnologies que ja tenim. No cal esperar cap invent miraculós. I finalment, dissenyar les nostres vides, la nostra manera d'aconseguir el que necessitem, de forma que generi més vida, més abundància. Llavors, quin és el recurs més crític que necessitem per fer tot això? És el petroli? Són els diners? Una nova tecnologia? No. La resposta és molt més senzilla. Només n'hi ha un. Altres persones. El recurs més potent que tenim som nosaltres mateixos, treballant junts, cooperant. Amb això, i només amb això, ja podríem avançar a una velocitat de vertigen cap a un futur sostenible. I amb tot això arribem al tram final, on tot plegat es redueix a una elecció, una decisió fonamental. Hi ha una única pregunta que ens hem de fer, tant individualment com a societat. Siguem sincers. El sistema actual, aquesta cultura materialista obsessionada amb un model econòmic que ja no s'aguanta per enlloc, ha fracassat. S'aguanta només per la tecnologia, però no ens pot oferir el que de veritat busquem, una vida amb sentit. Aquesta promesa d'un món desconnectat de la natura s'ha demostrat buida. És hora de tornar a mirar cap als sistemes vius. I aquesta és la cruïlla. N'hi ha més voltes a donar-hi. La decisió és així de clara i així de dràstica. O triem un camí, un disseny que sostengui la vida, o el nostre sistema actual ens portarà directament a abolir-la. No hi ha un punt intermedi. És una cosa o l'altra. Així que, al final, tot es redueix a això, a aquesta pregunta. Com podem viure amb ètica, amb maduresa, amb equilibri i harmonia? Veiem que ja no és una qüestió de tecnologia o de recursos, sinó de com volem viure. La permacultura no ens dona una recepta màgica o una resposta única. El que ens ofereix és una eina, un procés de disseny, per començar a construir entre tots un futur on puguem prosperar de veritat, en harmonia amb el nostre planeta.